Però què estàs fent? Vinga, Bailet, vinga, marxem ja d'aquí, que encara ens atraparan i acabarem amb una bala al mig del front. Potser nosaltres no hi tornem aquí, però cal que qui vingui després trobi tot el necessari per fer missa. Deixa estar el que estàs fent, ja el sento que arriben. Vinga, marxem! Corre, marxem! Demà a la tarda passeu per la biblioteca de Vallvidrera a cercar llibre d'història de la parròquia de Santa Maria de Vallvidreres, full 192. Thank you.
en el dia 27 de juny de 1808, que fou l'endemà dilluns, dia desgraciat per esta rectoria e iglesia, jo, infeliç, me vaig llevar i celebrir la missa a les 5 del matí. I com no em temia res, ni sabia que les tropes franceses estiguessin acampats des de Sant Pere Màrtir fins al Cap de Costa, m'estava quiet en la rectoria amb ma germana, l'escola Pere Civil de Can Balasc i una criadeta. Això no és nostre, no és de la biblioteca. No, que podria quedar o... Sí, no hi ha problema. Queda tu si vols. Sí, sí. Jo em quedo el llibre i tu el paper. Vale, molt bé. Que no sigui que l'altre dia va venir un senyor gran i un nen i s'ho van estar mirant i van marxar molt ràpid. A veure, no sé si té res a veure. Vale. Moltes gràcies. Molt bé. Vale. Adéu. Próxima estación, Baixador de Vallvidrera.
Sara... No, cariño, que tú tuvieras el vestido. Deja la cuerda. Ya vamos. Espera, mamá, le voy a devolver la cuerda. Mira, mamá, está allí. Vamos. El meu mòbil indica que som al punt exacte de trobada. El meu també. I a tu, Carme? També. I ara què passarà? Doncs segur que t'has tirat al voltant d'aquesta làpida, eh? El penxar al portal, oi? No. Hi ha molta gent i tothom va d'aquí i estem una mica plenes de sang. Ja, però bueno, no ens venim a emportar res, eh? Només estem fent uns missatges que estan penjats a la xarxa. Ah, va. Bé, hi ha vingut diversos grups aquí. I això d'haver situat en el calze, perquè tot rau en el calze, no? No serà vostè el que envia missatges a la xarxa perquè ens trobéssim aquí? No, no, pobre de mi. Això sí, no, que no tingui pas. I ja dic, hi ha gent que sí que ve perquè es veu que nota, no sé com és, i venen aquí per esbrinar-ho, però fins ara no s'ha pogut saber. I alerta que tremola aquesta làpida, eh? Ah, sí? Sí. Resulta que passa el ferrocarril, passa 4 metres de profunditat, i aleshores tremola. Ostres, a mi això ja no em fa gràcia, eh? És més, diuen que quan passa el tren per sobre, en aquests moments es queden els mòbils o reben uns missatges molt estranys. Vull dir que passa això. I així vostè és de Vallvidrera? Sí, jo sóc aquí, de Vallvidrera. Jo, doncs mira, estic bateixat aquí, ens vam caçar i aquí ninxo de dintre. I aleshores, tots aquests anys he sabut moltes històries referent a la làpida aquesta. Passa això, és una història de Vallvidrera. Donat que hi havia els soldats francesos entre aquí i des de Sant Pere Martí a Vallvidrera, sempre entraven a saber a veure què podien treure. I tots anaven a veure el calze, que aquest calze era d'or. Va desaparèixer el calze, que de fet es veu que diuen que sí, el rector i l'escola el van amagar, però que després es pogués trobar. I aleshores, mirant i mirant el futur de vídeos, estaven convençuts que el calze aquest i aquesta corda era del pou, que aquest calç l'havien guardat o amagat en el cor. Fins i tot hi havia un soldat que es va fotre en l'aigua que s'hi trobava i es va fotre. I no l'han trobat mai? No ho han trobat mai. I vull dir, és això. I aleshores, el que sí que hi ha una mica, que diuen que sí, venim a estar en el sol, el divisor sol. Perquè aquesta làpida resulta que estava a la paret del cementiri. A l'estat de la paret del cementiri, inclús van haver-hi uns lladres que van obrir un forat, la van treure, van obrir un forat, i van sortir a dintre un nínxol que hi havia un esquelet. I aleshores ja després, per evitar tots aquests problemes,
la vam posar aquí. La posem aquí i s'acabarà. I aquí, quan que passa això, de que tremola, passa el ferrocarril, és quan reben aquesta sèrie de missatges. Sí, no teniu sort, desguinar-ho. Val, d'acord. Molt bé. Molt bé, a veure si teniu sort. Gràcies. Molt bé, a reveure. Gràcies per la informació, eh? De res. Adéu. A més, em fa una mica de mala pinta, no, la cosa, ja? Doncs dir què fem. A mi és que m'està donant una mica de cosa. Sí, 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 és una mica estrany. Què? Doncs no sé. Anem fins al final, a veure què passa, no? Sí? Sí. M'ho veieu, mira. Abans d'arribar al punt de trobada, hem rebut el missatge de que havíem de fotografiar la nena vestida de comunió. Aquest missatge deu ser que és la clau del gravat de la llosa. Ja. Tots tenim fotos de comunió. Doncs podríem intercanviar les imatges i estudiant-les. Mirem les fotos a poc i ampliades. Aquestes imatges recorden les siluetes de les ombres. Mm-hmm. Semblen els dibuixos d'una campana. Mm. Mireu com s'assembla el pentinat de la nena amb la campana. Don, don, don. Dong, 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 dong. Doncs ara ja ho tenim clar, hem de pujar dalt del campanar. Va, anem-hi. Ei, jo no tinc cobertura, eh? Jo tampoc. Jo tampoc. Jo tampoc. Ei, mireu! Vosaltres hauríeu vist que jo. Sí, però a mi ja no estic mai de la cola, eh? Va. Jo em quedo aquí. Jo em quedo. Espereu aquí. Ens esperem aquí. Anem. Sí, anem. Jaume! Sí, ja vaig. Tinc unes ganes de trobar el calze, ja. Vull sortir d'aquí. Vull sortir.
Quan trobarem el calç aquest? Jaume! Jaume! Que baixes! Sí, ara baixo. Jo he pujat fins a la del campanar i aquí no he trobat cap calça. Ja t'ho deia jo. És que el calça estava al final de la corda, el dibuix. Ah. No pot ser-hi a dalt, saps? No hi és, no. Podem sortir? Sí, baixem. Ja m'imagino on és. Aquí ho tenim. Marta, vine. Per què? Il·lumina'm. No ho veig clar, jo, eh? Mira. A veure. Estàs segur que és la corda de la campana, aquesta? A veure. Doncs sí. Mira. Ostres, mira, Sara. A veure si veus algú. Veus algú o no? No, estic amb cap la mà. Mira si t'hi cap a tu. Jo no. Mira, dona. Doncs aguanta'm això, té. Hi ha alguna cosa? Sí. No ho hem trobat. Però està enganxat. Creus el calze? Segur que és el calze. Sí. Mira, anem cap allà. Ja està. A veure. Mira. Ui, què és això? Són les formes. Tenien tanta por que no van tenir temps ni de guardar-les. Me'n recordo, quan era escolar, que això no pot estar guardat a qualsevol lloc. Ha d'estar dintre la custòdia. Guardem-li. Mira. A on? No, res.
Sóc la criadeta de la rectoria. Aquest matí has fet la teva primera comunió. Sí, i tu m'has fet saltar corda. Té, et regalo el meu mocador. Moltes gràcies. Que saltava a corda com a regal de comunió. Doncs és maco. Vinga, anem a jugar. Música.